deixem mitjanit, desperta de seguida, cada dia al dematí, canta el Kiki. Kiki Ràpid, el podcast del Kikiriki. Bon dia, què tal, com esteu? Benvinguts al Kiki Ràpid, el vostre podcast express preferit, en què comencem parlant d'una cosa i de cop i volta n'estem parlant d'una altra que no té absolutament res a veure. Jo us he preguntat alguna vegada si us agraden les patates fregides o preferiu les patates al forn, però quin tipus de patates al forn? Perquè de patates al forn n'hi ha molts tipus. Les bones són les que van tallades a rodanxes finetes, es posen allà dins, a una miqueta d'oli, sal i pebre, i queden cruixents, queden bones, queden increïbles. Per dins allò que estan esponjoses i per fora estan cruixents, i és com menjar patates de bossa, però millor. I les patates fregides estan bé, però les has de saber fer bé. Perquè si no les fas bé, merda. Les patates fregides que estan crues per dins, o massa fetes per dins, o que per dins sembla que les hagin bullit abans, no bulliu abans les patates fregides, merda. Llavors, vosaltres creieu que quan plou és bo portar paraigua o no és bo portar paraigua quan plou? La majoria de persones creuen que sí, que és bo dur paraigua quan plou per un tema de no mullar-se, però jo, per exemple, no crec en els paraigües. A mi em molesta què fotre'm el paraigua després, allà on vagi. Què he de fer jo amb aquesta merda que està molla? I que va embrutant, i va mullant, i va... No, Què té a veure parlar de patates amb parlar de paraigües? Re! Absolutament re! Però, com que us he dit que aquest és el podcast en què comencem parlant d'una cosa i n'acabem parlant d'una altra, doncs he volgut jugar una miqueta a l'esquizofrènia. Per cert, la xocolata què? Xocolata amb 85% de cacau, amb 100% de cacau, aquestes costen de trobar, 99% de cacau, o preferiu la xocolata amb llet, extra fina? Xocolata amb llet, extra fina. O la xocolata blanca, que diuen, això no és xocolata ni és res. No serà xocolata ni serà res. Bé, alguna cosa sí que és una cosa flipant, perquè sí, amics, sí. La xocolata blanca mola moltíssim. I qui digui que no en té ni puta idea. I el cafè, què? Com us agrada el cafè? Us agrada un cafè allò curt però intens? O us agrada un cafè llarg i més aigualit? O sou dels que esteu loquíssims del cap i us agrada el cafè intens però llarg i dieu, doncs 4 cafès, un rere l'altre, vinga, i us foteu 4 cafès en un sol got o una sola tassa i, el que passi després... que passi el que hagi de passar. Vosaltres ja esteu preparats per haver gaudit com uns locos. Patates fregides, paraigües, cafè, xocolata, què? Esquizofrènia mortal. Però per què? On vols arribar exactament avui, sisplau? On vols arribar tu exactament? Ai, si jo sabés on vull arribar exactament avui, us ho hauria dit al principi. De fet, jo avui venia a parlar de superpoders. Sí, venia a parlar de superpoders. Quin superpoder t'agradaria tenir? No, aquesta merda està molt vista, aquesta merda està molt gastada, aquesta merda està caducada, aquesta merda no encaixa aquí. Potser algun altre dia encaixarà aquí? Potser sí. Però no era el programa que jo venia a fer. Què passa? Que he començat a parlar de patates fregides. Les patates fregides em perden, m'encanten, em tornen putíssimament boig i per tant, doncs ja no parlaré de superpoders. Tot i que un superpoder guapíssim seria poder fer així i tenir patates fregides. Uah! T'imagines? Seria flipant. En fi, que jo avui me n'he anat per les branques, he fet un programa una miqueta esquizofrènic i ja estaria. A veure, els Pokémon també són flipants, els Pokémon. El que passa és que hi ha un Pokémon que mola moltíssim, que es diu Charizard, i que sí, que tenir-lo el Pokémon preferit és de ser un bàsic, però a veure, nascut als 90, com no hem de tenir el Charizard com a Pokémon preferit? He de dir, ja està. I, sobretot, vosaltres éreu conscients que la flauta del col·le, si tocàveu la negra, el fa es feia aixecant el dit del mig, però en canvi, si teníeu la flauta blanca, el fa es feia aixecant tots els dits excepte el de dalt de tot? N'éreu conscients d'això? No n'éreu conscients? Per la part baixa, per la part baixa. A la part alta estan tots tapant els forats.
El loro, això ens ho va dir l'Adolf, el profe de música, que qui tenia flauta negra era d'una manera i qui tenia flauta blanca era d'una altra. La flauta blanca trobo que era més fàcil, perquè feia escala. L'altra flauta, en canvi, havies de tornar-te mig boig i... Però no passa res. Són coses que passen. Hi ha algun estri, algun objecte, alguna cosa que hagueu tingut penjat sempre a la vostra habitació o a totes les vostres habitacions, si sou persones que ja heu pogut canviar d'habitació o que heu viscut mudances? Ai, les mudances, quina puta merda són les mudances. Hi ha algun objecte que hagueu tingut en totes les vostres habitacions o sempre a la vostra habitació o sempre amb vosaltres? Ah, quin és? Digueu, comenteu, 644 82 17 15 o aquí mateix, a YouTube, a Spotify, a iVox, on sigui. Per què heu parlat avui de tantes coses? No ho sé. Teniu temes per tocar, per tractar el que més us vingui de gust. Jo ho deixo aquí, avui aquí. I demà serà un altre dia. Perquè demà és un dia, i avui també. Però demà queda més. Adeu. El Quiqui Ràpid és el podcast del Quiquiriquic, el millor matinal de Catalunya que pots veure en directe a Twitch cada divendres a les 8 del matí.